Hola i benvinguts. Hi ha una regla fonamental en els finals de torres que tots els jugadors haurien de conèixer. La torre ha d'estar darrere del peó, tant si és propi com si és de l'adversari. Aquesta simple idea pot transformar finals complicats en victòries o taules segures. Quan la torre està darrere del nostre peó, li dona suport durant tot el camí cap a la coronació. A mesura que el peó avança, la torre el defensa des del darrere i pot donar escacs si el rei contrari s'apropa. És la forma més eficient d'acompanyar un peó passat. Quan és el peó del rival, la nostra torre també ha d'anar darrere. Des d'allà pot donar escacs per darrere, tallar el rei atacant i frenar el peó quan s'acosti a coronar. Aquesta és la millor configuració defensiva per fer taules. La regla és senzilla però decisiva. Posa sempre la torre darrere del peó. Darrere per atacar, darrere per defensar. És la clau de la majoria de finals de torres. Moltes gràcies i ens veiem en el pròxim vídeo.